La urbanització Aigües Verds de Reus pateix episodis puntuals de robatoris a les seves vivendes i la inseguretat és present. És per això que insisteixen en la necessitat d'instal·lació de càmeres o sistemes de seguretat amb lectors de matrícula que els ajudin a controlar els vehicles que entren i surten de la zona. Aquest és un reclam que arrosseguen des de fa temps, però que es va intensificar a inicis d'aquest 2023 a causa d'una onada d'assalts als habitatges. Tot i que ara la situació s'ha calmat, des de l'Associació de Veïns asseguren que, avui en dia, la instal·lació d'aquests dispositius encara és una necessitat, ja que controlar els 5 camins que donen accés a Aigües Verds consolidaria la reducció de robatoris. Sí, això fa molt de temps. Ja hem tingut moltes reunions, tant amb la policia local com amb els Mossos d'Esquadra. I jo crec que em sembla que estan esperant una partida econòmica per poder fer no solament a Aigües Verds, sinó de més punts de Reus, com jo que sé, potser el Pinar, que també està lluny, potser Blancafort, que també està lluny. L'anterior govern ja va assegurar que equiparia la zona amb noves mesures de control per a gestionar els problemes d'inseguretat. Els veïns creuen que la instal·lació de dispositius de videovigilància no només proporcionaria seguretat a l'urbanització, sinó que ajudaria a la Guàrdia Urbana i als Mossos. Nosaltres el que voldríem és col·laborar amb la policia local i que la policia local i els Mossos d'Esquadra, que també baixen, tinguessin més facilitats per detectar qualsevol persona que entra o que surt del barri. I llavors per ell seria una gran solució detectar els cotxes que puguin entrar o passar. Aigües Verds encapçalaria la llista de les zones de Reus que esperen càmeres de seguretat, seguit de la plaça del Baluard, la de la Cultura de la Pau, la de la Patacada i també les places d'Anton Borrell i la del Víctor.